Bon dia a tots els oients de la ràdio, bon dia a tots els oients del Moianès i tots aquells que ens escolteu també per internet. La gràcia de la tecnologia és que ens fa que puguem arribar més enllà i també a l'inversa que ens arribin problemes que no només són locals, sinó que també són de fora de casa nostra, problemes importants. I avui ens hem trobat aquí a la ràdio per fer una reflexió sobre el conflicte Israel-Palestina. Per fer-ho ho conduiran el Rafael Manzanera i l'acompanyaran Toni Arissa i tindrem una sèrie d'experts i de persones que ens il·lustraran des de diferents punts de vista sobre aquest tema. Així doncs, passem la paraula. Rafael, bon dia. Ramon, encantat d'estar aquí. Gràcies per la teva presentació. Bon dia a tothom. I hi ha temes dels que s'ha de parlar, conscients de que són terribles i que no hi ha una manera senzilla d'abordar-los. Però és d'alguna manera obligatori posar-los a la taula, portar-los a la ràdio. El que està passant a Gaza, Cisjordània, a tota la zona de conflicte és terrible, és dolorós i persistent. És possible una solució? És humà el que està passant? No es pot imposar la crueltat, el silenci, la defensa dels febles, la defensa de la pau i el diàleg. Sentim la necessitat de pensar-ho, comentar-ho, i aquesta pausa no és per jutjar, sinó per intentar entendre una mica el que està passant. Aquest és el propòsit del programa d'avui, abordar la complexitat d'aquest conflicte amb serenitat, amb rigor i demanant perdó d'alguna manera a la gent que ho està passant tan malament i que la nostra serenitat o rigor els hi pot resultar una mica distant, una mica insofrible, però creiem que és necessari. Toni Arissa, com estàs? Bon dia, Rafael. Bon dia, Rafael. Hola. Com estàs? L'Orient Mitjà, cert, està sota els focus dels mitjans de comunicació de tot el món. Cada dia rebem imatges, declaracions, xifres, i moltes vegades estan carregades de tensió i de polarització. Però més enllà d'aquestes imatges, d'aquestes xifres, d'aquestes notícies d'última hora, ens preguntem què hi ha. Quines són les arrels profundes del conflicte entre israelians i palestins? Quines són les narratives que xoquen uns amb altres? I sobretot, i el més important, hi ha espai per la diplomàcia? Hi ha espai per una solució negociada? A Ràdio Moià creiem que és fonamental fer-nos aquestes preguntes i buscar respostes amb la màxima calma i amb tota l'objectivitat que puguem. Per això hem presentat avui aquest programa especial i en el qual volem posar sobre la taula l'anàlisi d'experts en la història d'aquest conflicte, en política i en dret internacional. I també tenir opinions més properes al conflicte jueus i palestins. Rafael. Sí, efectivament, aquest és un dels conflictes més llargs, complexos i mediàtics, en el sentit de que estem veient el terror en directe, descobrint imatges amagades per alguns que són tan esfereïdores com les que vam veure en d'altres èpoques històriques. Són escenes terribles, inhumanes, insuportables i en directe. Hi ha raons per parlar de genocidi i necessitat d'apropar-nos, de buscar sinergia, de buscar complicitat entre les poblacions més proclius a l'acord en els dos bàndols enfrontats. Sabem que algunes enquestes fetes a Israel apunten en aquest canvi de tendència envers el seu govern. Precisament per això, perquè creiem en la importància d'entendre bé les coses per poder opinar el millor possible, hem decidit dedicar-hi aquest programa que hem titulat Reconstruir camins de pau, convivència a Israel i Palestina, sense concloure. No sabem, Toni, si havíem de posar un interrogant amb aquest títol o l'havíem de formular
amb indicatiu. Perquè, malgrat Trump, la certa mort de la racionalitat, volem comprendre millor el moment actual, l'horror actual, lluny de fer-ho des de la calma, des del repòs, perquè la situació no ho permet, però sí aprofitant aquesta tranquil·litat, aquesta distància que tenim per ajudar el més possible a trobar i a comprendre la situació i trobar sortides. Per això tenim tres personatges, tres persones del poble i expertes en aquesta matèria. Tenim el David Massip, que és company de Ràdio Moià i que ens explicarà una mica la història del conflicte. Tindrem també el Xavier Rius, que és analista polític i que ens aproparà a la situació del conflicte actual. I tindrem el Rafael Rebollo, que és jurista i que d'alguna manera valorarà les repercussions del que està passant en política internacional. A més, tindrem un conjunt de persones, de Moianès en Palestina, d'experts en sanitat internacional, en salut internacional i de politòlegs que clouran el programa intentant això trobar elements de sortida, de futur que ens deixin una mica millor sabor de boca. Benvinguts, doncs, a Ràdio Moià. Per intentar comprendre la complexitat del present, sovint va bé, de vegades és imprescindible, mirar enrere, cap a les arrels d'aquest conflicte. Cap conflicte neix per evolució espontània i segur que hi ha arrels històriques recents, per suposar, no anirem a les més antigues relacionades amb idees religioses que creiem que tampoc ens aporten molts elements per l'anàlisi i la discussió. Tenim un amic, el David Massip, que ens ajudarà a veure quins són els passos a veure en pocs minuts i per tant entenem que les seves intervencions seran regides pel principi de brevetat i li demanem disculpes per això perquè tots els ponents que tenim segur que podríem fer un programa sencer amb ells, però necessitem una bona classe d'història, David. Necessitem que de manera clara i entenedora ens ajudis a fer aquest viatge en com es va forjar l'estat d'Israel, com ha evolucionat aquesta llarga disputa i com l'Orient Mitjà està en flames que tot sovint semblen de napalm, d'aquestes que no s'apaguen mai. Bon dia, David. Bon dia, Rafael. Bon dia a tots. Gràcies per la teva presència. Gràcies a vosaltres. David, on podem situar els inicis del conflicte sense remuntar-nos a temps ancestrals? Clar, els inicis d'aquest conflicte duren gairebé uns 80 anys, els podem situar des de finals del segle XIX fins al final de la primera meitat del segle XX, el 1948, el 15 de maig, que és quan s'independitza, es fa la declaració d'independència d'Israel. Què passa a finals del segle XIX? A finals del segle XIX a Europa, ens hem de situar, és un canvi, és una època de canvis. Acabem de sorgir els nous estats-nacions, com podria ser aquí a Espanya, a França, a Gran Bretanya, i així. I per l'altra banda, sobretot al centre d'Europa i a l'est, encara hi ha els antics imperis de l'antic règim. Hi ha l'imperi austro-hongarès, hi ha l'imperi rus, hi ha l'imperi alemany.
Però tots aquests imperis comencen a estar en crisis, que es veurà sobretot a principis de la primera meitat del segle XX, i això fa sorgir els nous nacionalismes que també reivindiquen aquests nous estats-nacions moderns que ja hi ha a una part d'Europa i que en aquesta banda encara no hi són. Per tant, comença a sortir nacionalismes com els polacs, com els ucraïnesos, com els russos també ja comença a estar en crisi, i tots aquests nacionalismes es caracteritzen per un component més o menys fort antijueu, cap als antijueus. I és en aquest moment on les societats jueves, les comunitats jueves d'aquests països van veient que senten que han de fer alguna cosa perquè no poden conviure amb aquesta situació. No? I llavors es comença a tenir la idea de que han de buscar un lloc on poder viure i un lloc on poder emigrar. Aquestes primeres comunitats, primer al principi, estaran ajudades per banquers i personatges molt rellevants dins del poder econòmic a Europa, que començaran a invertir en la compra de terres, algunes petites compres de terres a Palestina, com pot ser Edmund Rothschild, un dels banquers més importants d'aquell moment. Paral·lelament a tot això, hi ha diferents casos, com el cas Dreyfus, aquí a França, on s'acusa falsament a un capità de l'exèrcit francès d'espionatge, ell és jueu, i això, i la situació a tota Europa en general, fa que hi rompi un personatge concret, que serà un austrohongarès anomenat Theodor Herzl, que és periodista i escriptor i farà un llibre, publicarà, que es diu L'Estat jueu. Allà inicia tot el que seria la tesis de que els jueus necessiten un estat per poder viure, perquè estan perseguits a tot arreu, i és considerat el pare del sionisme, i que és aquesta idea de buscar l'estat jueu fora. I aquí seria més o menys aquests inicis al tombant del segle. No? Gràcies, David. Menys temps, no es pot dir tanta cosa, gràcies per l'esforç. Amb aquest recorregut històric hi ha dos sotracs terribles a Europa, que són les guerres mundials. Com evoluciona aquesta situació que es va iniciar uns anys abans, amb els milions de morts, amb el conflicte bèl·lic tan important els dos conflictes bèl·lics que van existir a Europa? Bé, deixa'm dir primer una petita cosa que em deixava. Sí que és veritat que a finals de segle, tombant just abans de la Primera Guerra Mundial, hi ha tot el que serien els primers congressos sionistes, el 1897 fins al 1899, on s'acaba acordant que després d'intensos debats que la terra on es decidirà escollir és Palestina, per raons històriques que es remunten també a aquest passat religiós també jueu. No? Llavors, quan arribem al tombant de segle, amb les guerres mundials, tenen un paper també clau i important, sobretot la Primera Guerra Mundial. En aquella època Palestina està governada per l'imperi otomà, l'últim gran imperi musulmà, i aquest imperi s'unirà a les potències centrals a la Segona Guerra Mundial, és a dir, l'imperi austrohongarès, l'imperi els alemanys i Itàlia, que també hi participa en un inici, contra els britànics, França i Rússia, que serien les potències aliades. Llavors, això és aprofitat per als britànics per intentar vèncer els otomans. Pacten amb el que seria els àrabs que viuen sota control de l'imperi otomà, en concret en unes tribus properes a la Meca, amb Hussein, i això està recollit en una sèrie de cartes de correspondència entre un dels màxims responsables al Caire, McMahon, i Hussein, que és aquest màxim responsable de la Meca, i per ajudar-los a la revolta contra els àrabs i a guanyar en aquesta Segona Guerra Mundial a l'imperi otomà, els hi promet que si els ajuden podran construir un imperi àrab musulmà just a la part de Síria, Palestina, i el Líban i Jordània, i seria la terra que ells podrien controlar.
Aquí per això hi ha una triple traïció, perquè això no només no es complirà, sinó que paral·lelament i poc després hi ha el 1917 l'anomenada i coneguda com a Declaració Balfour, en què un dels ministres britànics, Arthur James Balfour, per tal d'assegurar-se suport econòmic i financer dels jueus que tenen poder en aquell moment, els hi asseguren a través d'una carta, la Declaració Balfour, que l'imperi britànic els ajudarà a aconseguir el seu país a la terra de Palestina. Això bàsicament serà molt important perquè acabaran donant valor a aquesta carta als jueus i serà en el que es basarà tot el que vindrà posteriorment fins a la creació de l'Estat d'Israel. I a la vegada tenim la tercera pota important en aquest conflicte, que és com a bones potències colonials que eren França i Anglaterra, una vegada guanyen la Primera Guerra Mundial, decideixen que tot el que han pactat anteriorment queda en paper mullat i s'aproven repartir-se aquella zona, la Palestina i Orient Mitjà, amb els acords de Sykes-Picot, que van ser els ministres encarregats de fer la partició. Mark Sykes, el ministre anglès, i George Picot, el francès. I la terra de Palestina quedarà sota el mandat britànic de Palestina, que durarà des de finals de la Primera Guerra Mundial, el 1919, fins a la seva independència, el maig de 1948. Amb tot això, clar, això provocarà diferents revoltes àrabs dins del país durant tot aquest temps i entrarem al període d'entreguerres i la Segona Guerra Mundial després de l'erupció del nazisme a Europa als anys 30, amb tot el que suposa el nazisme, l'Holocaust i el que provocarà que hi hagi una gran marxa de jueus cap als Estats Units, que ja ha sigut a finals del segle XIX també una gran marxa cap als Estats Units i cap a la terra de Palestina, buscant aquest refugi. No? Recordem que els Estats Units també és el territori on hi ha més jueus actualment en nombre, no és Israel en número de nombres. Llavors, una vegada acabada aquesta Segona Guerra Mundial, hi ha l'aparició de la ONU, que substitueix la Societat de Nacions i l'antiga Societat de Nacions, i és la ONU, una vegada creada, que es troba amb aquest conflicte, amb aquest gran primer conflicte que resoldre, que és la terra què fer amb els jueus, amb Israel, perquè els britànics no saben com acabar-ho de gestionar, també molt desgastats per la guerra i tot el que els ha costat. No? Llavors es crea una comissió a partir del 1945 en què s'estudia com és la millor manera de fer aquest estat d'Israel allà, i s'acaba aprovant el 1947, després de llargs debaixos amb la part tant jueva com la part àrab, s'acaba aprovant la resolució 181, que és la que dona la partició d'Israel i Palestina amb tres parts: l'estat d'Israel, la part dels àrabs, que seria la part més que coneixeríem com Cisjordània, i la part de Gaza, unides entre els dos, i la ciutat de Jerusalem, una ciutat on és molt simbòlica religiosament per les tres religions monoteistes, quedarà sota el control d'una missió internacional. D'aquesta manera, a l'aprovar-se això, s'entra en un conflicte fàctic i real de guerra civil entre les dues comunitats, que durarà fins al 15 de maig de 1948, que és quan els britànics es retiren, s'acaba el mandat britànic, i David Ben Gurion fa la declaració d'independència d'Israel, i en aquell moment entra de facto en una guerra tota la regió contra l'estat d'Israel. Entraran tant els palestins com Jordània, com Síria, com el Líban, com Egipte, ajudats d'Aràbia Saudita i el Iemen, i començarà la guerra d'independència, coneguda per als jueus i els israelians així, i la Nakba, que vol dir catàstrofe, que és com la coneixen els palestins per tot el que suposarà d'haver de perdre la seva casa i el seu territori. Pensem que des d'aquell moment s'inicia una guerra que dura tot un any, fins al gener del 1949, en el que Israel
no només es queda amb el que ja li atorgava la partició de la ONU, que era el 55% del territori per al 45% que es quedava als palestins, que això me n'havia oblidat i no ho havia dit, ara mateix, després d'aquesta guerra, es queda amb el 78% del territori que s'annexiona gairebé tot Jerusalem, menys Jerusalem Est, que quedarà per control àrab. La franja de Gaza queda controlada per Egipte en els acords de pau, i tot el que seria Cisjordània queda controlada per el regne de Transjordània, que és com es coneixerà en aquell moment. I això seria l'inici de l'estat d'Israel. David, dona la sensació que de facto la situació de tensió en la convivència és quasi consubstancial a tota la història d'aquesta regió. Clar, és que des d'aquell moment ja s'entra en un conflicte regional permanent que no acabarà, que ens durarà fins avui en dia. No hi ha allò que diguis, hi ha un moment de pau entre aquests moments des de la creació d'Israel, no, perquè ja entres en un moment de conflicte. És a dir, cada dècada, des del 1948 fins a l'actual, hi ha hagut molts incidents, per dir-ho així, entre la població, molta crispació, i com a mínim hi ha hagut un conflicte destacat a cada època. Per exemple, poc després tenim el 1956 la nacionalització del canal de Suez, que també intervé Israel perquè es veu amenaçat per tota la part geoestratègica del canal, no? I per la pèrdua de l'entrada i el control d'Israel. Però després, a partir d'aquí ja els palestins també s'intenten organitzar a l'exterior, per dir-ho d'alguna manera, perquè clar, ha hagut de marxar 1 milió de persones, van haver d'emigrar després de la guerra del 48, cap a Jordània, cap al Líban, cap a Síria, cap a Egipte. Això crea tensions a tots els països que arriben a tot aquest volum de gent, no? En el sentit econòmic, clar, que ho has de gestionar, que els has d'acollir, i hi ha molta gent, clar, hi ha molta gent que també se'n va cap a Cisjordània, que és Transjordània en aquell moment, i cap a Gaza, i és molta acumulació de gent en poc espai. Amb tot això que expliques, aquesta evolució, David, els portaveus, el que podríem dir els caps de govern d'Israel i de Palestina, estan formalitzats, es poden identificar, o són moviments una miqueta més desordenats? Israel sí, perquè ha estat reconeguda ràpidament per la comunitat internacional. Palestina no, se l'ha deixat oblidada i és com si no existís. Sí que és veritat que a partir dels inicis dels anys 60 apareix la OAP, que és l'Organització per a l'Alliberament de Palestina, que es crea a l'exili, òbviament, i allà és on s'ajunten totes les faccions palestines i grups per tal de combatre en un primer moment i la destrucció, que és un dels seus objectius, de l'estat d'Israel. Recordem, a partir dels anys 60, sobretot 70 i 80, és quan hi ha més atemptats contra interessos jueus per part de grups palestins. Hi ha els atemptats de Múnich, hi ha els segrestos d'avions i així. I pel que fa més al conflicte regional en si, tenim el 1967 la guerra dels 6 dies, que és una guerra que es genera sobretot per una causa immediata, que és l'acord entre Síria, Jordània i Egipte de mútua ajuda, que això Israel ho interpreta com una declaració de guerra, i Israel amb tota la seva força arrasa una altra vegada novament els 3 països i es queda amb tot el que no havia aconseguit a la guerra de 1948, s'annexiona Cisjordània, s'annexiona Gaza, s'annexiona Jerusalem Est i s'annexiona els Alts del Golan a Síria i la península del Sinaí. Això anirà generant més conflictes a posteriores, com el 73, a la guerra del Yom Kippur, on Síria i Egipte intenten aconseguir el retorn d'aquests territoris, i només ho aconseguirà Egipte amb el retorn del Sinaí després de que Sadat reconegui l'estat d'Israel.
David, moltíssimes gràcies. Ens has enganyat perquè deies que amb el temps assignat no podies situar-nos i ens has situat perfectament amb la història del conflicte. Sí, però falta... Encara ens faltaria, ens donaria per molt més. Moltíssimes gràcies. El David ens ha comprimit moltíssima història en molt poca estona i realment ens ha posat en context per poder entendre més el conflicte avui en dia. Ara és moment doncs, de posar una mica de llum sobre la part més complexa de tot plegat, que és la política, segurament, perquè la creació d'Israel i tot el que ha vingut després no s'entén sense tenir clar el paper de les potències, les Nacions Unides, els moviments polítics interns, com diríem, el joc polític que hi ha hagut des del principi. I qui millor per explicar-nos tot aquest entramat, per posar les peces polítiques al seu lloc des dels inicis fins ara, que un analista polític com el Xavier Rius. Xavier, bon dia, què tal? Bon dia. Gràcies per venir a fer-nos una mica de pedagogia política, per dir-ho així, sobre un tema on és tan difícil perdre's. Més enllà d'opinions que rebutgen la violència, la massacre, necessitaríem que ens ajudessis a comprendre una mica la teva opinió sobre el conflicte, fins a quin punt és tan important el paper de Netanyahu, que em sembla que ja porta pràcticament 20 anys al poder, per la crisi de la via dels dos estats, pels acords d'Oslo, el procés de pau, i aquesta importància... Bé, si aquesta importància és més ideològica, té més a veure amb els conflictes de corrupció del president d'Israel, que clar, de preguntes sobre la taula n'hi ha moltes. Xavier. Bueno, bon dia. Bon dia. No, però començaré una mica pel final. No es pot entendre la jugada que va fer Hamas el 7 d'octubre d'iniciar això, si no s'entén de que Hamas havia apostat, o només li quedava d'aliat, potser, Iran. I no s'entén el paper d'Iran, sinó si tornem ara a la història que ens feia el David, en aquesta regió on conflueixen totes les lluites, no només hi ha la lluita entre àrabs i palestins, que és un dels eixos, Sí. sinó una lluita que ja ve de quan ell explicava lo dels turcs de la Primera Guerra Mundial, que és la lluita contra els turcs, en aquell moment, amb la Primera Guerra Mundial. El que ell comentava era, ho tenim molt recordat a la pel·lícula Lawrence d'Aràbia, és a dir, els turcs estan amb els alemans i controlen els àrabs, que els turcs i els àrabs, vull dir, són totalment diferents, encara que siguin musulmans, són totalment diferents, no tenen res a veure. Llavors hi ha la lluita entre els turcs, els àrabs i els perses. Hi ha hagut cada període de la història que un d'aquests tres focus ha manat al Pròxim Orient o ha liderat l'islam, no? I aquesta lluita que està darrere a part del tema de Palestina, en aquest moment va fer que Iran sapigués portar-se a Hamas cap a la seva banda, fracassat tots els acords de pau, fracassat totes les opcions dels dos estats, amb el que intentava Netanyahu amb Trump a l'altra legislatura, que eren els acords d'Abraham, que era que el Marroc, Aràbia Saudita, que encara oficialment no ho havia fet, Bahrein, etc., en reconeguessin l'estat d'Israel, que és com un tabú. Tu penses que si vas amb un sello d'Israel al passaport, en molts països àrabs no et deixen entrar. Perquè no està reconegut com a No, estat. perquè no pots haver entrat. I t'ho pregunten, on està vostè, tal, llavors has de dir que et posin en un paper, que et posin el sello en un paper i ja t'ho fan ahir. És a dir, llavors Hamas es va aliar-se amb Iran, amb el que Iran deia l'eix de la resistència, que eren els hutis del Iemen, les milícies xiites d'Iraq, o potser part del govern d'Iraq, era també Bashir al-Assad de Síria, era Hezbollah del Líban, es va aliar amb aquests, va iniciar una ofensiva que pots entendre que al no veure esperança, si no tens esperança fas el que fas, però es van quedar sols i els ha sortit molt, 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 molt malament. I veus que al Pròxim Orient cada vegada la situació és pitjor pels palestins, però les persones que han intentat des d'Israel o des d'així o o des d'altres llocs acords han acabat malament. Tu parlaves, David, de que Egipte signa la pau amb Israel i recupera el Sinaí, però al cap d'un any Anwar el-Sadat és assassinat, no?
Isaac Rabin, que va firmar la pau amb Arafat el 95, si no m'equivoco, i venen els acords d'Oslo, al cap de poc és assassinat no per un palestí, sinó per un jueu d'aquests que ara donen suport a Netanyahu. No? Llavors, clar, la situació és tan complexa que veus que no va a sortida, i, a més, quan et diuen en un tema que aquí derrotes, li has de donar una opció, una rendició digna. Però això ni el Netanyahu ni bona part de la societat israeliana ho entén. Perquè tu parles amb ells i et diuen no, és que això era nostre perquè fa 3.000 anys, perdona, tu eres un uruguayo latino que viniste recién. No, era nuestro. Perdona, no era vuestro. No? És a dir, és que això he de modular com ho dic. Tu pensa amb... No, a veure, hi ha bona gent i gilipolles a tot arreu, i de catalans molts, Tu pensa en el latinoamericano más orgulloso, que se niega a aprender nada que es creu superior, tal. Doncs aquests estan allà i pensen que els palestins són com... És a dir, vam marxar fa 3.000 anys, que molts s'hauria de veure perquè tenen un besavi jueu, perquè qualsevol persona que té una gota reivindica un besavi jueu, té dret a anar allà, tenir nacionalitat, tenir feina, tenir ajudes socials, no? I pensen que vam deixar uns pastors com unes cabres que ens ho cuidessin i no saben empatitzar. I aquesta incapacitat d'empatitzar, d'entendre, fa que el Netanyahu, que el que vol és sobreviure, que ara us ho comentaré, doncs, bueno, cada vegada els estan humiliant més i no hi ha sortida. I com va dir un dels caps dels serveis secrets israelians poc abans del 7 d'octubre, de fa un any i mig, diu, és que si no els hi dones esperança, aquesta gent només pensen en la venjança perquè no tenen res... En el conflicte bèl·lic. Res a perdre, no? Llavors, per entendre molt el que ha fet Netanyahu, a part de que porta ja més anys que Ben Gurion, 19 anys en el poder amb algunes interrupcions, d'aquests últims anys ja van haver-hi 5 eleccions seguides perquè no es podien fer govern, en algun moment es feia un govern amb el centre-dreta o també amb els socialdemòcrates, va haver un intent de govern amb el suport dels diputats àrabs, perquè hi ha una part de la població israeliana que és àrab, no? Però el Netanyahu, que està perseguit per unes causes de corrupció que venen de fa temps, ha necessitat mantenir-se al poder per tenir immunitat i portar el país a la guerra perquè d'això no se'n parli. I, a més, gràcies a la guerra s'ha aconseguit el suport del partit d'Itmar Ben-Gvir, el sionisme religiós, més els altres colons, més els ultraortodoxes, que són gent que no saben empatitzar amb res, que allò és nostre perquè ens ho va donar Yahvé o Moisès, i cada vegada ajunten l'ultradreta israeliana, que considera els àrabs gairebé com animals, els religiosos que estan resant i no entenen com el Messies triga tant, perquè és de Mora, no? I que la majoria no fan la mili i estan subvencionats i van a l'exèrcit, amb el Netanyahu, que està amb les causes de corrupció, unides a les noves causes que està tenint ara pel tema de que va haver-hi suborns de Qatar perquè Israel ajudés a blanquejar a Qatar de cara als mundials de futbol, no? Xavier, una de les coses que intentem abordar en aquest programa és la possibilitat d'una entesa, o sigui, la idea del progressisme israelià, d'un estat en pau, de dos estats convivint, està completament morta? O sigui, quin paper tindrien els partits ultrareligiosos i l'ultradreta racista israeliana? És que ara per ara està mort, és a dir, aquella utopia socialista que molts eren... És a dir, tu compte que Ben Gurion, Dayan, molts eren ateus o jueus ateus, que creuen que va haver-hi una creació, un creador, però que després de la vida no hi ha res, no? I eren laics, eren d'esquerres, molts d'aquests. Doncs tot això s'ha acabat. Ara te podríem dir que van venir de l'antiga Unió Soviètica més d'1 milió de persones que com aleguen que tenen un avi besavi jueu, els hi dona així, i de Llatinoamèrica, i aquestes persones estan molts en els territoris, en els assentaments, i aquesta gent el que volen, és a dir, no deixaran mai. Si amb els acords d'Oslo ja hi havia el tema de què passava amb, no sé, recordo si eren 100.000 o 70.000 colons, més o menys, així, i ara n'hi ha 5 vegades més
més tots els que han ocupat a Jerusalem Oriental, que llavors, així és, com fas fora 800.000 persones de gent que creuen que allò és seu per designació divina i que els àrabs són gairebé com animals. Llavors, tot l'esquerra està gairebé morta i els partits àrabs, és a dir, els àrabs són els que no van ser expulsats als camps de refugiats del Líban, de Jordània, de tal, amb la Nakba, que abans parlava el David, els que es van quedar allà perquè no van poder marxar, perquè no van córrer, perquè no els van fer fora, que tenen de nacionalitat israeliana, que poden ser, com se diu, demogràficament són bastants, però molts no voten perquè cada vegada que molts que han votat s'ha intentat un acord amb l'esquerra israeliana i amb el centre, no ha portat enlloc, no? I llavors jo lamentablement no hi veig sortida, perquè a més és que no hi ha capacitat, és a dir, no saben, no volen empatitzar ni ho entenen, i juntes el Netanyahu, que el que vol és ser primer ministre etern per no anar a la presó, i ja junt amb el tema del Trump, és a dir, no sé, però dit això, cada vegada que els palestins han rebutjat una proposta o un acord de pau, el que ha vingut ha sigut infinitament pitjor. Yeah. Si el pla de partició de 45-55 era injust, després el que ve després és pitjor, després de la guerra dels 6 dies i el Yom Kippur perden quasi Jordània, després hi ha la proposta dels acords d'Abraham, que era fer Gaza i Cisjordània, però sense fer fora els colons. Com pots fer així amb mig milió de persones en un territori que és com la província de Barcelona? Com és Cisjordània? Una miqueta més que Barcelona. Com la de Lleida o alguna cosa així, però com treus d'aquí 1 milió de persones? I llavors farien una carretera que havia d'unir Gaza amb Cisjordània, Jerusalem s'ho quedava... És a dir, però és que el que els hi queda ara, pensa com ha quedat Gaza, que serà infinitament pitjor. I amb els colons desbocats, que aquest any i mig els colons s'han dedicat no a fer assentaments il·legals, que no sé què, no, anar a matar, cremar, arrencar les oliveres i matar la gent. M'agradaria preguntar-te, Xavier, pel paper dels moviments proàrabs. O sigui, de Hamas, de les seves actuacions criminals, si es consideren defensives, si es podrien considerar defensives o no, i sobretot sobre la crisi dels hostatges, creus que hi hauria hagut una altra manera de resoldre aquesta crisi? Fins fa un any i mig, per Israel era sagrat recuperar els presoners i els cadàvers, és a dir, es havien fet negociacions que havien per aconseguir els cadàvers de soldats israelians que havien quedat al Líban, el cas de 2 soldats israelians que havien quedat també en mans d'Hezbollah. Això era sagrat i es feia el que fos, no? En canvi, el Netanyahu s'ha saltat aquest principi, però és que inclús ara, quan es va fer l'acord del Tolfoc i la treva i Hamas va complir, ara hauríem d'estar ja al final o a la meitat de la segona fase, que s'havia d'alliberar els que quedaven, i el Netanyahu ha iniciat la guerra una altra vegada, i per això els familiars dels hostatges diuen no, és que ens està matant els nostres familiars. És a dir, Netanyahu en cap cas vol que s'acabi la tensió. Clar. És una mica el que l'alimenta ell mateix. El que l'alimenta i el manté en el poder. El que no s'entén és el silenci d'Europa, i aquí enyorem un Obama o enyorem altres persones que volien un acord, però amb el Trump, que tampoc sap empatitzar ni és incapaç. Jo soc tremendament pessimista, però sempre la proposta que vindrà ara serà molt pitjor que els acords d'Abraham, perquè què quedarà de Gaza? Què quedarà? I a veure, aquí hi ha hagut, no sé si la sort, que Egipte s'ha negat a complir el que li demanava Netanyahu i Trump, que era t'envio 2 milions de gazians, l'ONU, tal, però volia expulsar-se i quedar-se ja amb tot Gaza, no? I de moment no ho ha aconseguit. Clar, amb Trump dius que massa esperança no tens, però quin paper creus que hi pot tenir les Nacions Unides amb això? Ara res, és a dir, jo penso fa uns anys, hi havia el Tribunal Penal Internacional, hi havien tot d'acords, amb un Trump que s'ho salta tot, i si sumen llavors es posen hi ha altres líders també, com el mateix Putin, que s'ho salten tot, és a dir, ara el que deien la comunitat internacional, el Consell de Seguretat, ara amb Trump, és a dir, tota l'estructura de diplomàcia, de negociació, s'ha dinamitat. Clar. Es va començar a dinamitar amb la invasió d'Ucraïna,
que diuen, bueno, el Putin ho ha calculat malament, no volia envair-la, volia fer un cop d'estat, posar un titell allà i retirar, tal, li ha sortit malament, però ara amb el Trump, tota l'arquitectura de relacions internacionals no només s'ha acabat, sinó que qualsevol bestiesa és possible. Perquè vés a saber què farà el Trump o què no farà. És tan imprevisible, aquest home, vull dir, veiem cada vegada que surt davant dels mitjans de comunicació ens sorprèn. A veure si perquè fa 3 dies deien l'ha cagat amb els arancels però no farà marxa enrere i llavors no sé què era, dimecres o dijous que quan aquí ens anem a dormir allà comencen a pencar i llavors veus un titular que diuen Trump ajorna els arancels 90 dies, no? I dius, però si abans d'ahir deien que era impossible. Deixa'm intentar, Digues. Xavi, estovar-te una mica. No m'estovis. Dons algun valor a aquestes informacions que hi ha hagut d'enquestes realitzades a Israel, on hi ha un bon sistema formal de democràcia en un país en guerra realment impactant per ser un país en guerra, que parlen d'una caiguda de la popularitat del Netanyahu importantíssima, que està en una popularitat del 25, del 30%. És a dir, que el que dius és exactament com tu ho dius, però que igual cada cop més representa només els pols més radicals, més poc amplis del poble israelià. Però és que llavors, encara que tinguin només un 20%, per formar govern, ajunten l'ultradreta, el sionisme, els religiosos, els partits dels colons, el partit dels que són d'ex-Unió Soviètica, els hi dona el que volen a cada un, i ja té la majoria. Però vull dir... Perquè ell té un projecte, això és nostre i fora els àrabs. Els altres, els que lamentablement no tenen un projecte per vendre, per dir, hem fet malament, hem humiliat els àrabs, hem de demanar perdó, hem d'ajudar-los econòmicament, no hem de destruir... Llavors els altres no tenen projecte i cada cop són minoria. Quan deien allò que Jerusalem, com era Reza, Tel Aviv treballa i Haifa festegen, no sé si era així la frase, David, crec que sí. Era algo semblant, no? És a dir, ara això et diuen, no, però a Israel hi ha els joves, hi ha moviment de l'LGTBI, hi ha no sé què, són molt progres, això per mi cada cop s'ha acabat més, vull dir, ara manen els colons i manen a l'extrema dreta i els que continuen demanen que l'important és tenir exenció, és a dir, cobrar sou i subsidis sense treballar i no anar al servei militar, perquè ens hem de dedicar a resar, que arribi el Messies, que triga massa. Yeah. Doncs, les majories es fan aquelles, i a més, el Netanyahu ha fet una cosa que també ho ha fet a el Trump, que és escollir el Tribunal Suprem, va canviar la llei perquè Israel no té Constitució, llavors va canviar la llei perquè el Tribunal Suprem no pogués tombar una llei del Parlament, i el Netanyahu ara ho té tot, i em diràs, bueno, però això fins on arribarà? No ho sé, fins on arribarà. No, ja no ho sé, perquè tu, David, que potser ho coneixes, com està també ara, si pots... És que clar, és molt imprevisible tal com estan els governants que hi ha al món, amb la destrucció a la que estem assistint de la comunitat internacional per als líders que hi ha en països tan importants com Rússia, com pugui ser Estats Units o com el mateix Israel, és imprevisible com acabarà, però no acabarà bé per als palestins, això és evident, acabarà molt malament. Xavier, tu ens parlaves, quan el Rafael et feia aquesta pregunta última, ens parlaves més aviat d'aritmètica parlamentària a Israel, però més enllà d'això, el que es respira al carrer és important? És perquè el Rafael parlava, crec jo, més aviat de l'opinió que es respira al carrer sobre l'estat de la guerra, sobre els 20 anys ja que porta gairebé Netanyahu al poder. Carrer. Fins ara, la major part, molt bona part del societat israelí vivien al marge, és a dir, tu recordes el tema, el 7 d'octubre hi ha aquella festa rave que podien ser, podia ser una festa hippie, una festa rave que estan fent aquí al Bages aquestes que fan, que estan joves allà banyant-se en pilotes i fumant porros, saps què vull dir-te, no? Sí. Perdona, no? Sí, perdona. Perdona aquelles imatges, no? I allà hi ha un mur
i rere l'altre mur no sé què hi ha, saps què vull dir? Vivien totalment al marge, alineat, al marge i podien ser molt del que progrés, i hi havia molts joves europeus, americans, llatins que anaven allà un mes i mig a fumar porros, i potser alguns també demanaven, feien la mili un temps per tenir la nacionalitat i així, però vivien al marge, totalment al marge, és a dir, no empatitzaven amb el que hi ha a l'altra banda, no empatitzaven a l'altra banda. Rafael, digue'm. De fet, el que dius, Xavi, tens moltíssima informació i la teva anàlisi és molt correcta, segur, però el que, com deia el Toni, l'esgotament de la guerra en un país amb una situació econòmica bona i amb un nivell d'informació, curiosament dius tu que és molt escassa del que està passant al país, però solament tenen bons nivells d'informació internacional, estan connectats amb televisions nord-americanes, o tampoc? Jo crec que no, perquè premsa progressista, que aquí pots mirar cada dia el diari Haaretz en anglès, tal, allà ja quasi és com un diari d'extrema esquerra, el Haaretz, no? Sí o no? Yeah. Un diari que era mínimament objectiu i ja el veia a nivell ideològicament de centre. Ja el veuen com un... Yes. Xavier Rius, moltes gràcies per haver-nos posat com a analista polític en situació amb el conflicte entre Israel i Palestina. Moltíssimes gràcies i fins la propera. Que vagi molt bé. Seguim endavant i anem a parlar una mica del context internacional i per això tenim un altre amic, una altra persona de Moià, en Rafael Rebollo. Què tal, Rafa, com estàs? Molt bé, gràcies, encantat. És un plaer tenir-te a Ràdio Moià, és una vella aspiració del Racó de les Arts, que és el nostre programa germà, però no importa tenir-te qualsevol que sigui el programa. Estem buscant al Racó de les Arts una cosa que pugui venir el Rafa Rebollo, però no acabem. La trobarem si fa falta, no pateixis. És professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, s'ha dedicat a la seva carrera acadèmica, és una persona amb una inquietud social de molt jovenet i d'un origen social de la ciutat de Barcelona molt pobre, molt proper afortunadament al meu, i això ens fa tenir-nos un efecte molt especial. I és professor en matèries relacionades amb el dret constitucional, també el dret penal i el dret internacional, i amb això hem armat una sèrie de preguntes, bàsicament amb l'objectiu de que ell ens digui el que consideri que és important. Les preguntes són una tècnica radiofònica per facilitar que no hi hagi una persona parlant molta estona, però, per favor, Rafa, el que tu vulguis. Començaríem per una cosa que connecta molt bé amb el Xavi Rius, amb el que deia ell, i sembla, Toni, perquè ho hem treballat al programa, però està quedant com si l'haguessin treballat molt més. Sí. El govern espanyol, Rafa, ha reconegut l'estat palestí i això té alguna repercussió pràctica sobre la situació i el conflicte? Mira, perdó, com a qüestió prèvia, no? Com a qüestió prèvia jo volia agrair-vos en primer lloc la invitació per estar aquí, per pensar en veu alta, envoltat d'amics i en un entorn doncs, que és el nostre, no? I a més crec que el programa és molt oportú, no? Perquè ho comentàvem fa un moment amb un altre company,
diguem que amb tot això que està passant als Estats Units, amb el senyor Trump, el conflicte àrab-israelià sembla que ha quedat en segon pla. Es parla menys, força menys, de la mateixa manera que també es parla molt menys d'Ucrania, no? Llavors, doncs, jo crec que parlar, que posar sobre de la taula, diguem, aquestes coses és important i necessari. En relació a la pregunta que em feies, Rafa, o sigui, és veritat, o sigui, Espanya ha reconegut en aquest cas l'estat palestí, però jo no em quedaria aquí únicament, no? Jo voldria dir que l'estat palestí ha estat reconegut per 146 dels 193 estats de Nacions Unides. I això és una cosa força important. Ara bé, quins són els efectes reals d'això? Doncs mira, en primer lloc, doncs, a vegades és simplement un reconeixement formal, no? Perquè en aquest cas, per exemple, a Espanya no es planteja l'obrir ambaixada a Palestina, no? Sinó que en aquest cas serà el cònsol general de Jerusalem qui s'encarregarà de defensar o de representar, millor dit, a Espanya davant del nou estat, no? I, a més d'això, ahir escoltava o es llegia una notícia que em semblava molt important, no? Perquè a més d'Espanya, recentment també l'ha reconegut Irlanda, també l'ha reconegut Noruega, també sembla que Malta, Eslovènia, però per mi hi ha una dada important i és un estat força significatiu que és França, i ahir el president Macron va comentar o es va manifestar en aquest sentit de que probablement podien reconèixer a Palestina aquest mes de juny. I m'agradaria significar que França és el país de la Unió Europea que té la major comunitat jueva de tota Europa. Llavors, doncs, això és particularment significatiu, perquè, o sigui, és cert que l'han reconegut països importants, però, per exemple, a Europa no ho ha fet Alemanya, no ho ha fet Itàlia, França està en vies, Espanya ho acaba de fer, el Regne Unit tampoc ho ha fet. Llavors, doncs, en fi, és això del sí però no, i jo necessitaríem un reconeixement important de la comunitat internacional, i a més no només això, sinó que en el moment, i a més abans ho parlava el Xavi Rius, no? En el moment en el que l'estat palestí, en el que Palestina demana el reconeixement de Nacions Unides, doncs clar, es troba sempre amb el veto d'Estats Units, de manera que en aquest sentit, doncs, i l'abstenció afegida del Regne Unit i de Suïssa aquesta última vegada, doncs això, el reconeixement formal, però materialment què és el que aporta? No masses coses. Per exemple, organismes com el Tribunal Penal Internacional? Mira, el tema del Tribunal Penal Internacional, o sigui, el Xavi Rius ho deia també, no vull ser pessimista, jo tampoc vull ser pessimista, però jo crec que hem de ser realistes en aquest sentit, no? Anem a veure. Resulta que el Tribunal Penal Internacional es crea en l'any 2002, en aquest cas per jutjar crims de guerra contra la humanitat i crims de genocidi, perfecte, però què és el que passa? El que succeeix és que no tothom forma part del Tribunal Penal Internacional, i en aquest cas doncs, no forma part Estats Units i no forma part Israel. Què és el que va passar? Doncs el que va succeir és que Sud-àfrica, al novembre de l'any passat, va presentar al Tribunal Penal Internacional una petició per a que s'investigués a Israel per crims comesos a Gaza. Després resulta que el fiscal jefe, el fiscal en cap del Tribunal Penal Internacional, es va fer eco, no? O sigui, va assumir aquesta petició, la va trobar fonamentada i el que va fer és sol·licitar una ordre de detenció contra Netanyahu. Cuidado, vull dir, o sigui, perquè és sol·licitar una ordre de detenció internacional, en aquest cas contra un cap d'estat, amb tot el que significa. I no només això, sinó que al novembre el Tribunal Penal Internacional va
efectivament emetre ordres de detenció contra Netanyahu, contra Gallant, que era el seu exministre de Defensa, i a més contra un líder de Hamas. Què és el que passa amb tot això? Bueno, doncs, recentment hem tingut notícia que el senyor Netanyahu ha anat de visita, convidat a Hongria pel senyor Viktor Orbán. Recentment hem tingut la informació, de nou, de que Netanyahu ha anat a Estats Units no una, dues vegades amb el mandat del president Trump. Què és el que passa? Doncs, clar, visiten en aquests casos països com és el cas dels Estats Units, que no formen part del Tribunal Penal Internacional i no tenen l'obligació de detenir-ho. Però, clar, Hongria sí que formava part del Tribunal Penal Internacional. I què va fer el senyor Orbán? Doncs no només no el va detenir, sinó que, a més, el que va fer ha estat separar-se del Tribunal Penal Internacional i anar-se. Però, clar, no només és el cas de Netanyahu i d'Hongria i de Viktor Orbán. No ens oblidem tampoc que el senyor Putin també té una ordre de detenció internacional, va anar de visita a Mongòlia, Mongòlia sí forma part del Tribunal Penal Internacional i els mongolesos tampoc el van detenir. Llavors, doncs, és una mica això de la posada en escena i demanem o cridem les coses o anomenem les coses pel seu nom, i això és la hipocresia política absoluta, perquè no passa res, no passa absolutament res, i clar, quan jo, per exemple, a més, i quan tenim aquesta emissió d'ordres d'arrest contra el senyor Netanyahu, clar, hem de tenir present que, com a conseqüència d'això, Estats Units, i en aquest cas el president Trump, reacciona. I què és el que fa? Doncs signa una ordre executiva per imposar sancions als alts càrrecs del Tribunal Penal Internacional. Llavors, doncs, clar, de què estem parlant? O sigui, estem parlant doncs això, que el Tribunal Penal Internacional es posiciona, emet l'ordre de detenció i el senyor Trump el que fa és dictar ordres executives per prohibir l'accés al seu país, en aquest cas del fiscal jefe, que és el senyor Khan, i el que fa en aquest cas és, com es diu en política internacional, bloquejar-ho, prohibir-li l'entrada al país. Llavors, doncs, aquesta és la situació. Perquè, Rafa, això vol dir que l'arquitectura jurídica internacional que es va muntar després de la Segona Guerra Mundial amb institucions no pròpiament jurídiques com Nacions Unides, però d'altres amb un component jurídic molt important, s'està desmoronant? Mira, jo diria que sí. O sigui, mira, qui s'ha mostrat molt preocupat pel que està succeint a Gaza ha estat el senyor Antonio Guterres, que és, com sabeu, el secretari general de Nacions Unides. O sigui, el senyor Guterres parla, i entre cometes, de camp d'extermini la situació actual de Gaza. I no passa absolutament res, i la resposta internacional, en aquest cas, tant d'Estats Units com d'Israel, és qualificar-ho d'antisemita. Escolti'm, no. Les coses no són així, i després, i a més això, no oblidem que tenim un Consell de Seguretat de Nacions Unides on està Estats Units, naturalment, i existeix, i ell té un dret de veto, de manera que els acords que es puguin adoptar sempre estan condicionats. I després hi ha una altra cosa, o sigui, és cert que vam crear un Tribunal Penal Internacional, naturalment que sí, però ara bé, què és el que succeeix també? Que el Tribunal Penal Internacional, doncs, en aquest cas, no té força, ni té una força policial, ni té un poder coactiu per obligar els estats a prendre decisions. Llavors, doncs, simplement són decisions purament declaratives, on l'estat que està en aquest cas, que és exigit, el que pot fer és col·laborar i posar aquesta persona a disposició, o pot no fer-ho. I simplement, com és el cas de Mongòlia, amb Putin no passa res. Per què? De nou, perquè el Tribunal Penal Internacional no té poder coactiu per fer obligatòries aquests acords. Queda clar el que dius. La pregunta va més amb explorar si això té marxa enrere. Tu creus que el fet que existeixi una situació amb un component tant com a mínim amb necessitat de ser analitzat, estudiar el comportament d'alguns destacats dirigents polítics,
que no és una fantasia, que es va fer després de la Segona Guerra Mundial, es va fer amb la Guerra dels Balcans, que s'ha fet. Que ara, 30-40 anys després, no es pugui fer. La història a vegades té aquests vaivents, aquests moviments cíclics. Això algun dia tirarà enrere o ets pessimista? Mira, jo soc pessimista, no m'agrada utilitzar el terme, no? Però les coses jo crec que hem de ser malauradament objectius amb el que està passant, no? El Xavi Rius ho comentava abans, no? I nosaltres en aquest cas tenim la mancança de lideratge internacional. O sigui, no tenim un líder internacional, no tenim un Clinton, no tenim un Obama, no tenim un Helmut Kohl, no tenim en fi, què ens queda, no? Llavors, doncs clar, per exemple, no només això, diguem, de líders internacionals, sinó el mateix Israel, no? O sigui, clar, no tenim l'Isaac Rabin del seu moment, no? Sinó és tot el contrari, tenim uns polítics que li presten cobertura a Israel, faci el que faci, i no només això, sinó que no passa res. I no només és el senyor Trump, sinó que amb el president anterior Joe Biden passava exactament el mateix, o sigui, era un recolzament incondicional amb la venda d'armes, amb la venda de tot el material que necessitaven, amb tot el recolzament polític, mediàtic, econòmic, i llavors, doncs, clar, si tenim que una de les potències mundials, o la major potència mundial, en aquest cas, que pot ser Estats Units, té un recolzament incondicional, faci el que faci, el resultat és el que és. I llavors, doncs, el que és que aquest senyor té un poder omnímodo, pot fer el que vulgui i no passa res. I és que abans ha sortit també un tema per mi molt interessant, i és que gairebé ha passat desapercebut, o sigui que en el seu moment sí que es va parlar, però ara amb tot el tema de la guerra diguem que està en un segon pla, i és diguem la modificació del Tribunal Suprem a l'estat d'Israel. Què significa això? Significa que el Tribunal Suprem d'Israel pot adoptar una resolució que és no compartida en aquest cas pel govern israelià, i llavors doncs, la poden fer enrere. Llavors, doncs, clar, tècnicament això suposa un trencament absolut de la divisió de poders. Llavors, doncs, clar, quan l'executiu pot entrar dintre, en aquest cas, del poder judicial i pot estar d'acord o no estar d'acord amb les seves decisions i les pot, en aquest cas, retrotraure, i clar, llavors doncs, hem perdut, diguem, aquesta divisió de poders, i llavors doncs, tenim un polític, tenim un govern doncs, amb un poder absolut, i que ni els tribunals són capaços de frenar aquestes decisions. Però si queda clar el que penses i ho defenses perfectament bé, però la pregunta que també et volia fer, a vegades m'agradaria parlar una mica de reciprocitat. Què és el que ha fallat amb aquesta història que explicava també el David, que el Xavi ha portat a l'actualitat del conflicte polític? Demano a tu, Rafa, si ens pots donar la teva opinió de l'arquitectura lògica dels equilibris internacionals. Què pensen els palestins dels israelians i viceversa? Bueno, el Xavi ho ha comentat abans, no? O sigui, els israelians pensen o tracten, en aquest cas, els palestins gairebé no, sinó directament com animals, no? O sigui, quan ells entren, ocupen, quan fan assentaments, quan no existeix cap tipus de control, quan van als seus pobles, als seus assentaments, i el que fan és cremar, i el que fan és destruir, i no passa absolutament res. Llavors, doncs, diguem, poden fer el que vulguin, tenen el recolzament, tenen, diguem, l'estat i el país. Però deixeu-me
dir una cosa que tinc present i que potser estic equivocat, però que la penso i que m'agradaria comentar-la, no? I per mi és el paper, diguem, tan neutre i tan distant, en aquest cas, de la Unió Europea, no? I com sabeu, no? O sigui, abans estava el senyor Borrell de cap de la diplomàcia europea i es posicionava d'una manera oberta, d'una manera important i d'una manera molt contundent en contra de tot el que estava passant en aquest moment, no? Però clar, per mi el paper determinant, o un dels papers determinants, és el paper d'Alemanya. I Alemanya, en aquest cas, doncs, ostres, té un paper molt tebi. O sigui, penseu, per exemple, que Alemanya, a més d'aquest moviment d'extrema dreta tan important que hem tingut i que estem tenint, Alemanya, doncs, inclús ha manifestat públicament que en el cas que el senyor Netanyahu visités Alemanya no sabia si el detindria o no, a pesar de tenir una ordre de detenció del Tribunal Penal Internacional. Per què en aquest cas? Doncs perquè Alemanya jo crec que té encara enormes problemes de consciència envers l'estat d'Israel, i llavors doncs, a les decisions importants als òrgans internacionals el que fa en el millor dels casos és abstenir-se, i no oblidem que tenim un canciller, en aquest cas socialdemòcrata a Alemanya, i que les seves declaracions envers el que estava passant eren de recolzament a Israel i parlava de legítima defensa de l'estat israelià en contra de Hamas i en contra de la població palestina. Rafa, planteges dos temes que m'agradaria recuperar-los per separat. Encara parlant una mica de reciprocitat, i els països àrabs envers Israel? Mira, també, o sigui, tenim també aquí una mostra, diguem, de situacions polítiques i d'equilibris complicats, no? Abans ha sortit també Egipte, com a conseqüència dels acords d'Oslo amb la OLP en aquell moment i amb la retirada d'Israel de la península del Sinaí, va reconèixer a Israel. I poc després Jordània també el va reconèixer l'any següent, l'any 94-95, no? Però no només això, sinó que la cosa és molt més complicada, no? O sigui, perquè en aquest moment el Marroc també ha reconegut a Israel. A canvi de què? Doncs a canvi de que el govern dels Estats Units li reconegués doncs, la seva diguem, disponibilitat, fem servir aquest terme, sobre el Sàhara. Jo, diguem, et reconeixo la teva opció sobre el Sàhara a canvi de que tu reconeguis Israel. Què ha fet el Marroc? Doncs ho ha reconegut, de la mateixa manera que ho ha reconegut Sudan, de la mateixa manera que ho ha reconegut Emiratos Árabes Unidos, no? I llavors, doncs, clar, en aquest moment tenen contactes també amb Aràbia Saudí, amb Qatar, amb Oman, igualment. Llavors, doncs, són aquests equilibris de la política internacional i equilibris econòmics que deixen de banda, diguem, la realitat del que està passant a canvi de, en fi, reconèixer a Israel. Destacant, per suposar, la realitat del que està passant i no enredant perquè no es vegi. És el que tu dius, però el que sí m'agradaria és, amb aquesta idea de reciprocitat, que puguem dir amb plena tranquil·litat que els pobles tenen dret a la pau, tots. Sí, naturalment. I que això Hamas sigui defensiva, es consideri una maniobra defensiva o no, segurament ha fet molt mal. Molt mal. I això a vegades, com és tan terrible el que està passant, i en la línia que tu dius ho poses molt bé en evidència, oblidem la reciprocitat i anem a Alemanya. Alemanya està clar que té un problema adípic fonamental, però és que i perdona que faci una mica d'intervenció més que de pregunta, perquè tu et donis la teva opinió. Dóna la sensació com si no només l'home és l'únic animal que tropessa dues vegades en la mateixa pedra, és que la història, els països tropessen dues vegades en la mateixa pedra, fent de pedra
o fent de país. O sigui, el que està passant a Gaza i Cisjordània, malauradament s'hi sembla molt el que va passar amb alguns programes a la Segona Guerra Mundial, als inicis de la Segona Guerra Mundial, de maltracte a la població en forma col·lectiva sense cap tipus de distinció. Sí, no, mira, hi ha una màxima que tu coneixes molt bé, i és que és això de la història se repite, no? I llavors doncs, la història es torna a repetir, diguem, amb els mateixos protagonistes, a vegades com ofensors i en un altre cas com a víctimes, no? Però la història es torna a repetir. O sigui, pensem, diguem, què és el que està passant a Gaza? O sigui, a Gaza en aquest moment estem parlant de 50.000 morts, estem parlant d'1 milió de desplaçats, i estem parlant igualment de que el Tribunal Penal Internacional en aquest cas dicta l'ordre de detenció per genocidi i per crims de guerra, per fer morir de gana a la població civil. Som conscients del que significa fer morir de gana a la població civil? Som conscients del que significa veure els nens en estat absolut d'inanició perquè no tenen aigua, perquè no tenen res de menjar, amb els camions de Nacions Unides aturats a les fronteres? Sabem el que és, sabem el que significa tot això? Clar, o sigui, per mi és absolutament brutal, no per mi, jo crec que per la majoria de gent, no? Però clar, la història es torna a repetir, com dèiem, doncs les víctimes és possible que siguin ofensors o al revés, no? Però absolutament, o sigui, deixar morir de gana la població civil, atacar els hospitals d'una manera gratuïta, d'una manera sense conseqüències, ametrallar, en aquest cas, els convois d'avituallament, ametrallar els convois de sanitat, o sigui, em sembla una cosa absolutament, és lo nunca visto, no? I llavors, doncs, amb l'absoluta impunitat, no passa res, absolutament res, i quan et queixes, com és el cas del senyor Guterres, que parla del camp d'extermini, la desqualificació automàtica. Vostè és un antisemita. No, escolti'm, no. Jo no sóc antisemita, jo no sóc antijueu, jo estic en contra d'aquesta política que està materialitzant un cap d'estat, en aquest cas, i no pas estic en contra de la població civil ni en contra de l'estat d'Israel. Estic en contra d'aquest govern d'Israel. Amic Rafa Rebollo, moltes gràcies. A vosaltres, companys. Doncs passen ara mateix pràcticament 5 minuts d'un 11:15 del migdia i estem en directe encara a Ràdio Moià amb aquest programa especial que us estem oferint avui titulat Reconstruir camins de pau, convivència a Israel i Palestina. Hi ha un grup de persones jueves i palestines residents a Catalunya que han constituït l'Associació Catalana de Jueus i Palestins, Junts s'anomenen. Tenen l'objectiu principal de treballar conjuntament per la justícia i la pau a Israel i Palestina. L'entitat es presenta ella mateixa com una iniciativa per drets humans que condemna la guerra i el racisme en totes les seves formes i que busca denunciar l'opressió i la discriminació sense importar-ne l'origen. Junts, així com s'anomenen, vol ser una veu que reclami justícia pel poble palestí basant-se en les resolucions de les Nacions Unides com a marc per una convivència pacífica i digna per a ambdues comunitats. L'associació rebutja la judeofòbia i la islamofòbia i crida les polítiques d'ocupació i discriminació de l'Estat d'Israel, tot defensant que la crítica a aquestes polítiques no constitueix antisemitisme. L'entitat també vol oposar-se a la creixent arabofòbia i islamofòbia present ara mateix a Europa i recorda la responsabilitat històrica del continent en el conflicte, com ens explicava ara fa uns moments el Rafael Rebollo. Per això fa una crida a la societat civil catalana i europea a implicar-se i a denunciar la col·laboració amb el règim d'ocupació israelià.
Junts es posa a disposició de la societat catalana per realitzar tasques de divulgació, pedagogia i sensibilització contra el racisme i la guerra, amb la intenció de mostrar que la col·laboració i el diàleg entre jueus i palestins són possibles, malgrat tot, per construir una pau justa. Avui els hem convidat a venir aquí a Ràdio Moià, una representació d'aquesta associació, però no els ha estat possible venir. I ens ha semblat interessant saber quines són les línies de treball i de divulgació que tenen. No estamos aquí para defender una religión, no se trata de eso, no se trata de juicios de valor, sino de entender la disrupción que representa el sionismo, ¿no? Que es una ideología política con un proyecto muy claro, que es la formación o la constitución de un Estado-nación en modelo europeo, un Estado-nación judío, entre comillas, en el corazón de la región que se llama Oriente Medio o Mashrek, ¿no? Y que es un nacionalismo supremacista que desde su andadura, desde el principio, se pone al servicio del colonialismo y luego del imperialismo, ¿no? Aquest que sentíem ara és el Lauren Cohen, que és copresident d'aquesta entitat que us parlàvem, de l'Associació Catalana de Jueus i Palestins. Seguim sentint-lo. Nosotros, como decía, no somos religiosos, pero el sionismo nos obliga a entrar en este tema. Hay un pensador israelí que ha resumido el planteamiento sionista en esta frase: Dios no existe, pero nos dio esta tierra. ¿De acuerdo? Parece muy paradójico, pero ilustra muy bien la ideología, el proyecto, ¿no?, sionista. O sea que su justificación es religiosa. Aquest Lauren Cohen, com dèiem, copresident de l'Associació Catalana de Jueus i Palestins, és traductor, també és intèrpret, i fa ja ara més de 30 anys que viu aquí a Barcelona. Es reivindica com a jueu antisionista. I quan era jove va migrar amb els seus pares des d'Egipte cap a França en el moment de la creació de l'Estat d'Israel. Nosotros insistimos en que hay judaísmos, es decir, hay una pluralidad o variedad, aunque en Israel, por ejemplo, no se reconoce al que tiene más adeptos o afiliados, vamos a decir, que es el judaísmo reformista de Estados Unidos, o reformado o reformista, que sin duda tiene la mayor cantidad de personas. No, en Israel no se reconoce. Hay un judaísmo conservador, ortodoxo, que dicta su ley. I ara sentirem a Aritz Nafarroa, que és un altre dels membres de l'Associació Catalana de Jueus i Palestins. No volem aixecar càtedra. L'únic que hem fet és parlar d'uns fets que sí que estan allà. Aquests fets estan allà, però llavors ara pensem com podem continuar amb aquest objectiu que he dit, que és no només cada cop més persones d'origen o cultura jueva s'ajuntin amb nosaltres en aquest moviment anticolonial que hem de continuar avançant, sinó persones d'arreu que vagin entenent com és això i puguin entendre i participar del moviment anticolonial que ha d'acabar amb la colonització de Palestina. Moltes gràcies. Doncs l'associació, aquest passat dia 27 de gener, va participar en els actes de la commemoració del 80è aniversari de l'alliberament d'Auschwitz i aquesta és la declaració que van fer. No matar a niños. Tikkun Olam es la idea de reparar lo que está roto, no destruir. Y Tzedek es la justicia, la lucha por la justicia, el amor a la justicia que nos ha acompañado desde mucho tiempo y en los últimos 2 siglos muchos judíos han perdido la vida y han dado su vida
para la emancipación y la liberación de los pueblos. El sionismo no tiene nada que ver con eso. El sionismo es un nacionalismo supremacista al servicio del colonialismo europeo y estadounidense, el imperialismo. El mateix escenari es repeteix. Genocidi a Gaza i la major part del món roman callat. Els periodistes no informen d'allò que es pot veure fàcilment a les xarxes socials. La majoria dels artistes i intel·lectuals callen. El públic és en gran part indiferent. L'acadèmia majoritàriament ho ignora. L'extermini no hauria pogut continuar tant de temps sense aquesta terrible indiferència. Por todo eso, amigos y amigas, compañeros y compañeras, hermanos y hermanas, decimos mai més per a ningú. Aquest era el manifest que feia Lauren Cohen, com us dèiem, copresident de l'Associació Catalana de Jueus i Palestins. Han fet tot el possible per intentar ser aquí a Ràdio Moià aquest matí, però no els ha estat possible. Nosaltres els hi agraïm de totes maneres l'esforç que han fet i hem intentat representar-los en aquest programa mitjançant aquestes manifestacions, aquestes declaracions que ens han fet arribar. Deixeu-me dir-vos també que sí que els tindrem aquí a Moià d'aquí a un temps, serà d'aquí un meset i mig, amb una conferència, una xerrada que faran a la Biblioteca de Moià el dia 2 de maig. Això podeu trobar més informació a la seva pàgina web i també ens n'informarà la pròpia biblioteca de Moià. Bé, doncs, dit això, falta un minut per arribar a 2:45 del migdia. Continuem. Seguim després d'aquestes intervencions de l'Associació Catalana de Jueus i Palestins. Afegir el que deia el Toni molt bé, el dia 2 de maig, gràcies a una entitat de la comarca que es diu Moianès per Palestina. Aquesta associació catalana, com bé deia el Toni, estarà en aquesta xerrada del 2 de maig i el podrem sentir en directe, que ens hauria agradat, però no ha estat possible, com molt bé deia el Toni. I tenim la sort de comptar amb una persona d'aquesta entitat, el Xavier Tragant. Bon dia, Xavier. Bon dia. És una persona que col·labora amb aquest grup de gent que practica la solidaritat, la comprensió, el suport a les arrels pacífiques, justes del conflicte, i per tant encaixen perfectament en el programa. Segurament podrien dir moltes més coses de les que tindran temps i el Xavier va fer 2 o 3 propostes que ens va saber molt greu no poder-les encabir, perquè ja ho farem. Ho farem un altre dia. Amb més temps i tant. Va tenir idees fantàstiques d'un poema, d'una música en directe que... Xavier, agafem el compromís tots dos que ho farem algun dia. Perfecte, m'encanta. Però sobretot agrair-te a tu, a la Dolors, a tota la colla que us deixeu hores i il·lusions per parlar sobre el tema. Per què no ens expliques una miqueta qui sou, Moianès en Palestina? Bueno, de fet, nosaltres som gent normal, de qualsevol partit polític, no som d'un costat o de l'altre, però som gent que des de l'inici del conflicte, hem seguit molt de prop el tema, dia a dia, per dir-ho així, però des de la font, no? des dels palestins, els periodistes que estan allà in situ, i cada dia van ensenyant coses, van parlant, ens van explicant el que està passant. I a poc ens hem anat adonant
de que el conflicte no té res a veure amb un conflicte religiós, amb un conflicte resoluble que ve de temps immemorials. Tot això és fum per tapar el que és realment, que és colonialisme pur, supremacisme, i un supremacisme que el coneixem molt bé, que ha existit abans a Europa i que l'hem practicat amb total impunitat, i que això és la cua d'aquest colonialisme que a poc es va apagant a tot arreu, i ara, diguem, aquest és un dels últims que encara queda coleando, no? com diríem. Jo ho compararia una mica amb Sud-àfrica. No? Sud-àfrica també era un règim supremacista, totalment injust, on hi havia dues societats, hi havia un territori controlat per una gent que controlava les vides de totes les gens. Alguns votaven, els altres no podien votar. Això és exactament el que està passant a Israel. Un sistema d'apartheid. Exactament, un sistema d'apartheid. El que passa que aquí el problema és que els ser jueus, tots estem molt sensibilitzats amb el tema jueu. Ningú vol fer mal als jueus, sabem el que els hi va passar. Llavors confonem les coses i volem defensar-los, i clar, si defensem a uns, els altres són els dolents. Una simplificació. Sí, simplifiquem. Mai és tot bons i dolents, sinó que hi ha molts matisos. Sí, però entre els nazis i els jueus, a l'època aquella, hi havia matisos, podríem dir que sí, però n'hi havia molt pocs, no? Això és exactament el que està passant ara. Estem a punt, quasi bé, amb el Trump, de la solució final, per dir-ho així. Saps? De fet, quan parlaven, crec que has tingut ocasió d'escoltar el Xavi Rius, els companys que han parlat abans d'elements històrics, estem parlant de Palestina i d'Israel, però quan penses en alguns moviments com la intenció d'apropiar-se de Groenlàndia o la intenció d'apropiar-se del canal de Panamà, sonen una mica a la ciutat sin ley, no? Sí, és una mica... A veure, el context global ajuda a Israel, no? L'extrema dreta s'està expandint, doncs Israel, amb el sionisme, diguem, que porta a dintre, que és racista i supremacista, tot això, doncs, bueno, es veu en el moment idoni per actuar, no? I per això ha actuat. El del 7 d'octubre els hi ha anat fantàstic. Jo puc imaginar fàcilment que ho van preparar, que ho van deixar passar perquè passés això, perquè clar, si tu agafes tot un territori, Gaza, els setges, controles el que entra, el que surt, les calories d'aliment que entren, això ho controlaven perquè estessin això amb gana, no? Els hi controles la vida fins a un extrem increïble, l'aigua, un cop a la setmana aigua, però la resta no. Vull dir, què és això? O sigui, allò és un camp de concentració, era un camp de concentració. Què volien? Que la gent estigués sentada esperant a morir-se? És normal i és lògic, i si nosaltres estéssim en aquella situació faríem exactament el mateix, la gent es rebel·laria i farien bogeries, segurament, com el que va passar, però eren bogeries realment o era realment que o feien allò o morien, diguem, de mala manera, no? Perquè una de les claus que has donat per comprendre el conflicte millor és aquesta aparent religiositat del conflicte, que penseu que no té... Mira, els fundadors del sionisme, que és aquest moviment que va reinterpretar el que és el judaïsme i van anar cap allà, no eren religiosos, eren ateus. El que passa que volien anar cap allà i colonitzar allò, val? I va anar bé a molta gent, a Europa els hi va anar bé, perquè es van treure de sobre els jueus que no els volien. Allà, en aquella època, hi havia molt racisme encara, no? No sé. Ja. Una altra clau també l'acabes de donar en el sentit d'aquesta política de facto, política per la força, els equilibris que en d'altres moments han pogut existir en el món occidental després de l'experiència terrible de la Segona Guerra Mundial, del que va passar al poble jueu d'aquelles èpoques. Sí.
Això s'ha perdut també i això afavoreix molt que hi hagi un campi qui pugui en aquell territori. És que, mira, jo crec que el que ens passa, per què no actuem? O sigui, per una banda, racionalment, veiem que el que estan fent allà és un genocidi, o sigui, i d'aquí poc serà un extermini si no fem res, val? Però com és que no actuem? Sí, jo diria que estem en el cap, diguem, tenim la idea colonial encara, i ens costa veure el punt de vista del palestí. I un dels objectius que tenim, nosaltres, els de Moianès en Palestina, és això, intentar veure des del punt de vista del palestí. I llavors, quan el tinguem, aquest punt de vista, podrem comparar quin ens agrada més. Però és molt important ficar-se en el seu punt de vista. I us posaré un exemple que potser us tocarà una mica, però simplement i ho dic amb bona intenció, el nom del programa que hem posat, que està ple de bones intencions, imagino, perquè clar, o sigui, és reconstruir camins de pau, vull dir, no? Convivència a Israel i Palestina, Israel, Palestina, pau, qui pot estar en contra d'això? Però en realitat, des del punt de vista d'un palestí, nosaltres tenim una companya que és palestina, que tenia que venir aquí amb mi, no? Que millor que tenia una protagonista de tot això aquí al costat. Doncs amb aquest títol tan ben intencionat que hem posat, no? Que heu posat, però en realitat amaga tota una sèrie d'idees o preconcebudes, com siguéssim, que són problemàtiques realment per un palestí, i us explicaré, no? Imagineu-vos que actualment, ara mateix, a Alemanya estiguessin gassejant a jueus. Això, imagineu què està passant allà. I ara féssim un programa sobre el que està passant allà. Nosaltres posaríem reconstruir camins de pau, convivència entre el règim nazi i el poble jueu. Però espera. Xavier, això si vols ho comentem, però jo crec que és millor aprofitar per entendre el que penseu i òbviament acceptar les crítiques només faltaria, però jo crec que necessitem més informació vostra, més que feu. Quin paper pot jugar gent interessada amb el que sigui la resolució del conflicte i buscar camins de pau igual no t'agrada? Quin és l'objectiu? No, o sigui, evidentment que ens agrada. A la Nàdia li encantaria que hi hagués pau a la seva terra. Però és que a la Nàdia, que a mi m'agradaria, tant com a tu que estés, jo si hagués un jueu o un palestí aquí, ho hauria passat fatal, perquè no es pot substituir la vivència personal, no d'un palestí, inclús d'un jueu. Sí. No. Xavier, per això m'alegro molt de poder parlar així. Però em refereixo I disculpa, que potser t'he tallat. És que hem de ser conscients del que està passant en aquests moments. És enormement terrible i que és important en aquests moments precisament, perquè ja us dic, estan concentrant a la gent de Palestina en diferents zones per treure'ls d'allà o matar-los. M'entens? O sigui, ens hem de posicionar. Xavier, posicionats, què podem fer? Què ens animeu a fer? El que podem fer és conèixer les coses no a través dels camins normals, sinó intentar des de l'arrel, des de la paraula del palestí. La persona que vivia allà i que la van expulsar se'n va tenir que anar amb la seva família a Síria, va estar allà una temporada i finalment ha espategat aquí a Moià i s'ha unit amb nosaltres perquè defensem el que li ha passat. És una cosa terrible, Xavier, terrible. D'acord, crec que ho expliques molt bé i tenim molt poc temps. Jo el que m'agradaria és que llancessis molts missatges perquè gent s'hi animi a apuntar-se amb vosaltres. Jo tinc amics, jo he estat allà i he vist una mica el que passa i és molt estrany. Vull dir, des del nostre punt de vista és molt estrany. Hi ha dos classes de persones, unes que tenen unes lleis, unes altres, tot controlat per Israel, uns són animals, diuen, els altres són persones normals com nosaltres, i els altres també són normals, el que passa que estan és com una secta, no sé com expressar-ho millor. El que cal és que l'estat d'Israel,
L'estat d'Israel està fundat, els fonaments, l'essència, és el sionisme. El sionisme, com deia abans el company, és una ideologia racista, supremacista. Entre tots, hem d'aconseguir boicotejar a l'estat d'Israel, no per treure els jueus. No hi ha problema entre els jueus i els palestins. Jo tinc amics d'Israel que són amics de palestins i que no volen ser israelites perquè la relació sionisme amb Israel és massa estreta, és el mateix. Israel està cometent terrorisme d'estat. És això. O sigui, ja no es pot veure la cosa d'una altra manera amb el que han fet durant un any i mig. Per tant, no es tracta de treure els jueus d'allà, no. O sigui, la gent, els palestins, el que volen, amb molts jueus de tot el món, d'Estats Units i de tot el món, que lluitem per això, és que hi hagi simplement justícia a tot el territori de la Palestina històrica, que és allà on s'ha col·locat Israel com apropiant-se de les terres i que continua apropiant-se de les terres. El que hem de fer és que la ideologia aquesta, que és com una espècie d'ideologia nazi, com si diguéssim, però blanquejada de mil maneres, no? amb valors europeus, per dir-ho així. Però en realitat és un racisme. Els de dretes i els d'esquerres d'allà, tots han fet massacres, tots han tirat bombes al sortir de l'escola dels palestins, saps? O sigui, a l'hora que surten les nens de l'escola, pum, bomba, això ha passat. I com es pot qualificar això? Això és com una espècie de nazisme, no? I la gent no... Xavier, deies abans de la companya palestina, si hi hagués un company israelí aquí, em sembla que et contestaria també. Jo tinc amics israelians i és el que et dic, aquest amic meu, l'Alon, i l'Eli, que és un altre company, ells no volen ser israelians perquè saben que des de la fundació d'Israel s'ha actuat d'una manera totalment injusta contra els palestins. Molt bé, Xavier, escolta, gràcies per la teva opinió. Tant de bo molta gent s'animi a col·laborar, perquè segur que falten mans per comprendre, per fer coses. Entre tots ho aconseguirem. I gràcies mil gràcies per venir. Gràcies, Xavier. Gràcies a tu. Bé, doncs, quan poc menys d'un minut per arribar a 3:15 en directe a Ràdio Moià, és moment de parlar amb l'Stanis Alonso. Ell és metge i és expert en cooperació internacional. Stanis, gràcies per ser aquí. Moltes gràcies a vosaltres. A veure si el sentim, el micròfon número 1, el botó dels auriculars. Rafael, ajuda'm. Així, perfecte. A veure si et sentim ara. Sí. Perfecte, Stanis. Moltes gràcies per convidar-me i l'enhorabona pel programa que esteu fent. Molt bé, Stanis, doncs m'agradaria que ens destaquessis des del punt de vista sanitari, que és la teva especialitat, quins aspectes sanitaris destacaries d'aquest conflicte? Bé, intentaré fer un resum del que he pogut recercar. No tinc una vivència directa en aquests moments, però moltes de les coses ja les heu comentat a bastament, no? Perquè parlar de salut en una situació de guerra tan destructiva com aquesta, cal començar per comptabilitzar els morts i els ferits, la destrucció de tot el país, de sistemes de supervivència, de l'aigua, els aliments, l'aixopluc, les comunicacions. Existeix, a més, en aquest cas, el fet de que els atacs s'hagin dirigit sovint als hospitals i als propis malalts i al personal sanitari d'emergències. Ja el 2023 l'OMS va confirmar prop de 600 atacs israelians contra hospitals, atacs que han continuat aquests 18 mesos. I el balanç global, com heu dit, més de 50.000 morts, entre ells uns 15.000 nens i nenes i més de 120.000 ferits, doncs es dona idea del que està passant, no? Sense oblidar els atacs armats de Hamas i altres grups el 7 d'octubre, que van desfermar el conflicte i que, segons Israel, van saldar-se amb 1.200 israelians morts, la majoria civils, i 251 hostatges. Parlant directament del balanç sanitari, hauríem de dir que uns 1.100 treballadors de la salut han mort en aquests 18 mesos de guerra i 400 del personal humanitari. I els experts de salut pública ja van advertir d'antuvi que la destrucció dels sistemes de sanejament provocarien la propagació de malalties com el còlera, diarrees, malalties cutànies, sarna, polls, varicel·la,
que són les que s'han anat produint, però a més també més de 100.000 casos d'hepatitis A i una epidèmia de poliomielitis, una malaltia erradicada de feia 25 anys. Durant l'alto el foc, tan sols la meitat dels 36 hospitals de la Franja estaven operatius i es van necessitar 11 hospitals de campanya. Els malalts globalment que existeixen a qualsevol lloc estan en aquest cas sense els seus tractaments i també els 120.000 ferits. Tot això gràcies a la destrucció del sistema sanitari, no? Pròpiament dit. En paraules de Metges Sense Fronteres es podria dir que falta absolutament de tot. Es podria parlar de la salut mental, l'estrès mantingut i l'angoixa produeixen un sofriment psicològic intens. Segons el Programa de Nacions Unides per al Medi Ambient, el conflicte està desfent avanços recents en la gestió mediambiental i de l'aigua. Estructures destruïdes, milions de tones d'enderrocs comporten evidentment riscos per la salut i pel medi. Realment el que ens dius són moltes de les dades que podem veure, perquè són dades constatables que podem veure als mitjans de comunicació. Ens dius que a part de la població civil, per suposat, ha mort personal sanitari de cooperació. Aquestes organitzacions que hi treballen, què hi poden fer al respecte per posar-hi una solució? Bueno, estan fent tot el que poden, no? Organitzacions que sempre hi són presents, com Intermón Oxfam o Creu Roja i moltes altres. Podem destacar també Metges Sense Fronteres, amb una intensa activitat en la zona. Metges del Món, que estan intervenint en vacunacions i en salut mental. Agències com la de les Nacions Unides per la Població Refugiada, que comptabilitza ja 5 milions de refugiats, gairebé 2 milions a Gaza, o el Programa de Nacions Unides pel Medi Ambient. Són entitats, entre moltes altres, junt amb tots els organismes nacionals i internacionals que estan fent el que poden per aportar un ajut humanitari, que és el que cal, no? I estan demanant, com la gran part de ciutadans de tot el món, en primer lloc l'alto el foc, i en segon lloc l'ajut humanitari, que aquest ajut pugui arribar. Perquè, com ens estava comentant ara mateix el Xavier, arriba en comptagotes i és més que insuficient. Podríem destacar alguns fets més puntuals i més emblemàtics o significatius en referència a la salut o dels crims que s'han comès, no? Ja el 2023 Human Rights Watch va denunciar l'atac contra un comboi d'ambulàncies al Shifa. El 2024 va haver-hi l'assassinat d'una nena de 6 anys, la Hind Rajab, junt amb els 2 infermers que havien acudit a rescatar-la. Es va denunciar també la mort en presons israelianes del metge palestí Adnan al-Bush a la presó d'Ofer i un altre metge ginecòleg. I el cas emblemàtic del doctor Hussam Abu Safiya, un pediatre i director de l'hospital Kamal Adwan, era una veu líder en el sector de la salut a Gaza i va ser detingut i acusat sense proves i no ha estat inclòs en l'acord d'intercanvi d'hostatges com era previst. I molt recentment d'aquest any, doncs, Israel va atacar al març el Departament de Cirurgia de l'Hospital Nasser a Jan Yunis i més recentment encara, aquest propi mes d'abril, l'OMS qualifica de deplorable l'atac israelià contra sanitaris de la Mitja Lluna Roja a la ciutat de Rafah i es van recuperar ben bé 15 cooperants en una fossa comuna enterrats al costat dels seus vehicles, no? D'acord amb el dret internacional humanitari, els treballadors de salut han d'estar protegits en tot moment. Aquests atacs constitueixen, sens dubte, crims de guerra i genocidi. Per suposat. Stanis Alonso, metge expert en cooperació internacional, ens has aportat unes dades molt útils que ens ajuden a entendre una mica més la situació del conflicte. Moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres a Ràdio Moià. Gràcies a vosaltres. Estem acabant el programa i estem acabant la darrera taula, que és una taula, com heu vist, especialment viva, de gent molt coneixedora d'aspectes del tema. El Xavier tragant d'aspectes molt vinculats a la realitat palestina sobre el terreno, de l'Stanis Alonso, dels aspectes sanitaris, i hem volgut, Àlex, que ens ajudessis des de la teva experiència com a politòleg i que has estudiat el tema de la prevenció de la radicalització, aquesta búsqueda pot ser una mica inútil de què podem fer davant d'aquesta realitat. D'entrada,
agrair-vos la invitació i agrair-vos la iniciativa de parlar d'aquest conflicte, perquè és un conflicte que ens preocupa molt a tots. Segurament, ara ho comentàvem amb l'Andreu Vilardell, em deia si aquest conflicte fos entre països al centre d'Àfrica no n'estaríem parlant segurament, n'estem parlant perquè és un conflicte entre cultures que ens són relativament properes i que a més estan en una zona que és l'origen de les religions majoritàries als nostres països, i amb això té molta raó. Llavors, jo crec que aquí fonamentalment hi ha 5 actors que actuen aquí, més enllà de la pròpia comunitat internacional a dintre del conflicte. Un que és el govern i l'estat israelià, l'altre que és l'autoritat palestina, l'altre que és Hamas pròpiament, i després hi ha el poble d'Israel i el poble de Palestina, que són poder els grans damnificats de tot això. Cadascú amb la seva mesura, evidentment. Però aquí el que hauríem de preguntar-nos és qui d'aquests actors busca la pau i vol la coexistència, no? Jo crec que Europa i fins i tot en certa mesura els Estats Units també, el que passa és que és una realitat que Israel també ara i que el sionisme ha defugit, és la solució dels 2 estats, la solució dels 2 estats que mandata l'ONU l'any 47, que inicialment és acceptada pels sionistes per Israel i que després i en el mateix moment és rebutjada pels estats àrabs, i d'haver la guerra d'Israel contra Jordània, contra Egipte, tots els estats àrabs al seu voltant contra Israel, a la fundació del propi estat d'Israel, perquè era una realitat que la solució dels 2 estats era una solució que acceptava la comunitat internacional i que acceptava Israel. Ara no és acceptada ni tan sols per Israel, i pels països àrabs naturalment tampoc. Llavors tenim un problema que és qui busca una entesa i qui busca la pau en tot això, més enllà dels actors externs, com són la comunitat internacional i part de la comunitat internacional, perquè els Estats Units aquí també ha tingut un paper a vegades menys pacificador del que caldria esperar. Jo crec que la solució dels 2 estats, aplicant una mica la teoria de la prevenció de la radicalització, ara és molt difícil. És molt difícil perquè d'aquests diversos actors no n'hi ha cap que busqui la pau, excepte el propi part del poble d'Israel i part del poble de Palestina, però amb aquest conflicte latent i amb aquest conflicte que ja no és latent, sinó que ha devingut amb la guerra que estem vivint des de l'octubre de l'any passat, doncs el nivell de radicalització, això se'n diu els elements desencadenadors, no? És a dir, pot haver una radicalització cognitiva latent que no de ben violència, no? Però en el moment en què tu et maten a la família o destrueixen tot el teu barri, això són elements catalitzadors que t'ho fan que acabis estant disposat a exercir la violència contra el que perceps com a enemic, i és evident que per gran part del poble de Palestina els israelians són els enemics perquè els han destruït casa seva, els han destruït la família, i per una part important del poble d'Israel, evidentment Israel, que cal dir-ho, és l'única democràcia representativa de la regió, esclar, hi ha una part de la... Tinc un minut. Hi ha una part molt important de la pròpia població d'Israel que percep els palestins com un enemic i com un perill. Llavors, quan les posicions són aquestes, amb tots els matisos que hi pugui haver-hi, cercar la pau és difícil, no és impossible. Vull dir, si després del conflicte més sagnant que hi ha hagut a la història, com la Segona Guerra Mundial, que després això no és una conseqüència, també no ens enganyem, el conflicte àrab-israelià és una conseqüència de la Segona Guerra Mundial també, no? Doncs es va arribar a trobar la pau entre els països que hi van tenir implicació, amb els milions de morts que hi havia sobre la taula. No és impossible, el que passa és que aquí hi ha una cosa, hi ha un factor que és menys secular, que és el factor d'identitat religiosa també, i la història, l'enquistament al llarg de la història de les dècades d'aquest conflicte, que fa que sigui molt difícil arribar a aquest punt d'acord. Àlex, sé que podries dir moltes més coses. Xavier, sé que t'agradaria contestar coses que s'han dit ara i en d'altres moments. Stanis, sé que en la preparació del programa
t'hauràs posat les mans al cap moltes vegades. Agrair-vos l'exercici de contenció. Ja, amb en Xavier hem fet un pacte de fer pròrrogues amb aquest programa. No teníem excessives pretensions, però hores i hores de debats, milers de nens morts, persones adultes mortes, tant de patiment i plors no es poden solucionar en 2 hores. I per tant, gràcies per adaptar-nos. Mai podrem substituir la percepció d'un palestí o d'un israelita que viuen a casa seva i se senten amenaçats, amb por, mort. Mai podrem, i no és equidistància ni dir que tots dos són iguals, és dir que la nostra missió era intentar no afegir més odi al que hi ha, i és el que hem intentat, demanant disculpes a opinions que poden ser més clares, més radicals en el sentit bo de la paraula, només faltaria. Esperem que els progressistes antiradicals israelians, palestins, la gent que pot estar una mica més a prop, faci aquesta inèrcia i s'ajunti una mica, però la veritat és que la situació és... Esperem haver-vos donat claus de comprensió. Exacte, Rafael, ens acomiadem ja per avui amb la consciència que parlem d'una realitat que és llunyana per nosaltres geogràficament, però que ressona profundament en les vides de moltes persones que viuen entre nosaltres, com hem pogut sentir. Hem intentat fer-vos sentir més a prop de les veus, de les preocupacions i de les esperances d'aquells que pateixen directament les conseqüències d'aquest conflicte, amb la convicció que la distància no pot ser mai un obstacle per la nostra empatia. Darrere de cada titular, de cada anàlisi, de cada xifra que ens arriba, hi ha éssers humans amb somnis i pors semblants a les nostres. I potser, només potser, si aconseguim connectar amb aquesta humanitat compartida, trobarem la força per exigir un futur diferent, un futur de convivència i sobretot de justícia. Amb aquesta reflexió posem punt i final al programa que us hem ofert aquest matí des d'aquí, des de Ràdio Moià, en directe, amb Rafael Manzanera i jo mateix, Toni Arissa, conduint el programa i amb el suport tècnic de Ramon Martínez. Moltes gràcies per escoltar-nos i fins aviat.